Aquells gàngsters no estan per gaires bromes. Jo, tampoc. Un barril que va caure una mica més lluny d'on era jo va venir a salvar-me. Cap allí! Tots tres van córrer en direcció contrària i jo vaig aprofitar per esmunyir-me dins el magatzem. Aniré a buscar ajuda! Torno de seguida! Vaig dir en veu baixa d'escultor. Les tres germanes em van mirar molt esverades i van fer un so estrany. Van marxar corrents i fins que no vaig ser una mica més lluny no vaig traduir el que em volien dir i que segurament era alguna cosa així com ara «Treu-nos la mordassa i deslliga'ns, tros d'asa!» Massa car. Notava el clatell de l'alè dels hàmsters que em perseguien. Potser exagero. Sentia uns passos que ressonaven en la nit i unes veus que deien «Si t'enxampem, que no et passi res!» Vaig córrer tan de pressa com vaig poder. Vaig córrer fins que vaig tenir la sensació que els pulmons em sortien per les orelles i em quedarien penjant com dues arracades exòtiques. Quan em va semblar que havia aconseguit despistar els gàngsters, em vaig aturar per agafar aire. Un parell de fars de cotxe pampalluguejant que venien cap a mi em va fer reaccionar, però la veu no em sortia.